I per cert, ja que estem parlant de mentides, el dia que el president del govern, Pedro Sánchez, es va reunir amb les víctimes, Mazón va muntar una contrarreunió on de nou va voler ser la víctima, no? La víctima d'aquest malvado govern d'Espanya que per culpa del govern d'Espanya ell no està pagant als proveïdors, va convocar als proveïdors. Bueno, doncs avui hem sabut, per un informe de la intervenció general, que han tingut fins a 2 rescats per part del govern d'Espanya de 500 milions d'euros cada un, és a dir, han arribat 1.000 milions d'euros en este semestre a la Comunitat Valenciana. És l'única comunitat autònoma que ha rebut aquest adelanto per part del govern d'Espanya i Mazón ho ha ocultat. Ha mentit de nou. Ha tingut 1.000 milions d'euros per a poder fer front a aquestes responsabilitats econòmiques. Per cert, un Mazón i un Partit Popular que quan es va votar els adelantos a les comunitats autònomes va votar en contra. És que en Madrid voten en contra i així demanen el que en Madrid han votat en contra. Que sàpiga la gent que el govern d'Espanya està estant a l'altura, que ha transferit 1.000 milions d'euros a la Comunitat Valenciana i que és el senyor Mazón el que incomplix i el que no paga per fer-se la víctima.